ben sent atacats per als quatre costats. Diuen que els déus ens ajuden, i no és així. Els déus no lluiten en aquest combat. Nosaltres parlem al camp de batalla, sobre l'herba. És on demostrem qui som. Lluitadors fins a l'últim alè. Els nostres rivals són molts i ben armats, però el nostre exèrcit lluita amb el cor. Diuen que prenem la força dels nostres adversaris en cada combat guanyat. No! La força i la raó és nostra. Guanyarem o perdrem, però ho farem amb dignitat. Per la victòria final!